Jo, per obrir un tema nou que ja han obert, estem en un polígon industrial on hi ha molts instituts tecnològics. Correcte. Durant aquests anys, els instituts tecnològics s'han abandonat. I això és el que ens fa ser competitius. Competitius. Per el Partit Popular. Estic dient en el govern del Partit Popular. Fins i tot s'ha baixat la inversió en I+D+I. I si la societat valenciana, la societat espanyola, ha de competir, haurem de competir en qualitat. I aquesta qualitat es fa invertint en I+D+I. Per tant, o pugem l'I+D+I o no serem competitius. Se nos acaba el tiempo.